Sabeu? Un dia, caminant descalç per la platja, vaig comprovar que la terra està plena de pedres. És un col·leccionista de pedres que li agrada replegar-les, guardar-les, classificar-les. Un dia descobreix un alter ego, que és un home llauna, té uns veïns que no l'accepten. El senyor no. No, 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 no. El senyor ui, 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 ui. Ui, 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 ui. I el senyor ah! M'agrada la proximitat, m'agrada poder mirar els ulls, m'agrada poder respirar-los i buscar el contacte i la comunicació. Un motor nitronucleonuclear que fa moure les pedres. Estic volant! No! Buscar molt la proximitat en l'espectador i cada vegada m'interessa menys el teatre a la italiana on el públic està tan lluny. A partir d'un any poden vindre perquè ho he provat en algunes funcions i fa poc a la Fira Mediterrània a Manresa vaig fer una golfa a les 12 de la nit amb adults només i també va funcionar. Gràcies!